Hola a totes i a tots. Us donem la benvinguda al mes de la salut laboral, un mes dedicat exclusivament a cuidar-te, a guanyar en salut. Nosaltres, com a infermeres del treball, volem que sapigueu que podeu comptar amb nosaltres, tant a la vostra feina i, per suposat, també les infermeres del treball del COI. Ja sabeu tots que el mes de setembre és un mes de posar-se propòsits. Doncs nosaltres també ens hem posat un munt de propòsits per fer el vostre mes molt millor. Començarem amb una petita guia per cuidar la nostra salut emocional. Després coneixerem la resposta de la primera enquesta de salut laboral del COI per conèixer quines infermeres del treball tenim al COI i quines són les vostres necessitats. Estarem al costat del Dia Mundial de la Prevenció del Suïcidi, que, sens dubte, és un tema on les infermeres de salut laboral tenim molt a dir. A més, ens plau convidar-vos el 17 de setembre al primer Afterwork de salut laboral. Comptarem amb l'expert Carlos Valdespina, que ens parlarà de l'aplicació de la intel·ligència artificial al nostre camp de la vigilància de la salut, prevenció de riscos laborals i salut laboral. Disposarem d'una gravació d'una de les infermeres que s'ha dedicat a la salut laboral tota la seva vida, perquè considerem que conèixer el passat ens fa assegurar-nos un millor futur. I parlant de futur, també coneixerem el per què els EIFs trien la nostra especialitat. En definitiva, hem estat treballant des de la vocalitat del treball i del COI per fer-vos el setembre i aquest any molt més agradable. Esperem que amb nosaltres guanyeu en salut.